que estiguis més en forma cada dia. Que tant els petits com els grans aprenguin i s'ho passin bé. Que no tinguis mal d'esquena i dormis bé cada nit. Que t'ho passis bé en la millor companyia. Que puguis desconnectar de tot. Que et sentis tractat de manera única. Que redueixis l'estrès. Que riguis amb els amics. Que el joc en equip et faci créixer. Que amb nosaltres te sentis com a casa. Que quan arribis ho trobis tot a punt. Que passis amb nosaltres el millor moment del dia.